Lo que quiero lo tengo sin perdón y sin permiso. Bebé, tú ten cuidado, no sé si tú estás listo. Rosalía, primer de tot, moltíssimes gràcies per posar-te davant dels micròfons de RAC 105. Clar que sí. Perquè gràcies tots... a vosaltres. No, home, no. Perquè tots sabem que no pares de viatjar tot el dia, contacte amb altres cultures, t'entrevisten amb tots els idiomes, avions, cotxes, aquesta vida de l'estrella, no? I llavors ara ets a Barcelona. La pregunta és, tu quan estàs aquí, et sents a casa realment o no? Clar que sí. Tu diràs. Sí? Quin sentiment t'acompanya quan estàs aquí a Catalunya, a Barcelona? Em sento sempre com recollida i la sensació de familiaritat de les coses, però en el millor dels sentits, perquè a l'estar viatjant sempre tant un troba a faltar aquesta familiaritat. Llavors, em sento molt contenta de poder estar aquí, amb la família... i a la ciutat on jo he estat més anys de la meva vida. Anem a parlar del single nou que es diu Tuya. Solo esta noche soy tuya, tuya. Solo esta noche eres mía, mía. Recordem tots l'enrenou que es va formar quan vas fer el primer avançament de Hentai, que la gent deia aquella lletra, tal... Al final, Tuya també és una cançó que parla bastant de la sexualitat. Va per aquí, va per aquí. Aquí ningú ha dit res. No sé si és que... hem de començar a assumir que és una temàtica que es pot tractar, o no sé si els estils que tu toques són una zona de confort en què això es pot tractar. Per exemple, no m'imagino Laura Pausini, no?, parlant d'això, però en el món més urbà, més modern en el que et mous, és fàcil. Hi ha moltes dones que... igual la Hentai també ho explicava, i és que hi ha moltes dones que s'han expressat amb molta llibertat, no? Madonna mateix, Bjork, Lil' Kim i tantes altres dones que s'han expressat, no sé, o l'ús bourgeois, o sigui, vull dir, hi ha tantes dones que sempre, no sé, jo crec que no han limitat les temàtiques que elles abordaven. Llavors, pues sí, tu ja forma part d'haver començat, d'haver obert la porta des de Hentai i seguimos, clar que sí. Però el reggaeton és un estil que permet parlar més de sexualitat d'una forma més lliure? Sembla que està menys estigmatitzat. Sí, això és molt interessant, això que tu dius, perquè jo crec que sí que el reggaeton és una música on hi ha molta llibertat sexual. I definitivament, però penso que els codis que un utilitza, com per exemple un estil musical, al final són independents de la temàtica que tu, o del que tu vulguis explicar. Llavors, al final jo trio aquests codis on hi ha influències de flamenc, de reggaeton, de música, jo que sé, de techno, del que sigui, no?, que per mi totes estan al mateix nivell i per què no la temàtica que un tingui ganes d'expressar, independentment del codi que utilitzi, saps? Tu estàs contenta amb la recepció que ha tingut Tuya? Sí, molt contenta de la recepció, tot i que no he estat tan pendent, el que he vist al meu voltant ha sigut molt positiu, llavors he estat més en els concerts del Primavera, tal, més pendent d'actuar a les 2 del matí i afinar, que té tela, però vull dir, sí, crec que la gent s'ho ha rebut amb ganes, tot i que he estat traient molta música últimament. No pares. Nosaltres hem fet la feina per tu una mica, hem sortit al carrer, ai, sí, val, a preguntar a gent diversa què li sembla la teva cançó. De veritat? Sí, mira. Que bé, que bé. A veure què diuen. A veure si rajan molt. Hay una nueva canción de la Rosalía. Bella, sí. Brava, ma no la conosciamo. A mi m'agrada molt, és una noia catalana que s'ha fet ella sola. Está bien, no es una cosa de otro mundo, pero está bien. Sí, esta sí la ballaría. Bueno, está bien. Para el estiu, increíble. Sí. Ah. Exámenes, esta es ballará, pero encara no. Una mica de reggaeton, no? Una mica de reggaeton, sí. A veure, té bon ritme, té bona consistència. Tant gent experta, consistència. 4x4. Gent que li agrada el reggaeton. Bueno, una cançó. Una cançó, totalment. Ui, a mi em recorda molt a una altra cançó. Mia, mia, tuyo, tuyo... Te gancho. Està bastant bé, però bastant monòtona. M'encanta. Tinc una saltita al final. Bueno, Sí. La gent amb l'honestitat, clar que sí. Molt bé, molt bé. Bon feeling. Aquesta cançó és l'avançament d'un nou treball, et trenca amb l'etapa Motomami, estem assistint al...
naixement d'una nova era? A veure, jo et diria que aquesta cançó correspon a un moment d'estar de viatges, un moment de molta loquera, d'estar, pues eso, no? Com en gira i amb moltes coses passant a la vegada. Llavors, al final, per mi els singles és com un espai on jo m'ho passo bé, on té més que veure amb el disfrute, saps? D'anar a l'estudi sense la pretensió de tancar-me a fer un projecte i el que això implica. Perquè per mi quan faig un projecte, pues, és diferent, saps? I en comptes d'anar als singles és per disfrutar. I aquesta cançó és per ballar, és perquè la gent se la disfruti. Parlaves abans dels directes del Primavera Sound, així com el disc es va fer famós a la teva iaia, arran de l'àudio aquell que vas incloure, als concerts del Primavera s'està fent famós l'avi Jaume, amb aquella frase, no, que et va dir i que li has explicat a tots aquells milers de persones que estàvem allà veient-te. Quanta raó tenia l'avi Jaume en dir-te que la vida de l'artista no és gens fàcil? Però què és el que està costant més? Jo entenc que un any i mig, maleta amunt, maleta avall, de fet, la frase que vas dir exactament al Primavera Sound és això comença a pesar ja una mica. Clar, perquè és una cosa que un sempre va tirant, saps? Però durant un any i mig és molt fort el ritme, és molt fort l'estar lluny, però a la vegada sempre des de... Ho dic com que és una realitat i que crec que molts companys que viuen aquest tipus de vida ho saben, el que implica, però a la vegada des de l'agraïment, saps? I des de l'estar com molt, molt contenta i molt agraïda de poder dedicar-me al que em dedico i de compartir la meva música arreu del món. O sigui, això per sobre de tot, saps? Però sí que és veritat que és una realitat i vaig dir-ho des d'un lloc com un és, de dir, això és així, però sempre amb l'alegria també de poder compartir la meva música. Rosalia, i ara que portes aquest ritme que ens estàs explicant, que no pares, que ets poc per casa, no sé si et costa, i que portes la vida d'artista, seguir tocant de peus a terra, no? I vull saber què queda de la Rosalia d'abans de ser un personatge públic. Jo crec que queda tot. Sí? I tant. Jo crec que sí, però també, clar, les persones anem canviant. Independentment d'estar en l'ull públic o no, les persones amb el temps anem canviant. Però jo crec que... No sé, jo segueixo fent les mateixes coses que em feien feliç. Però passa allò que li passa a molta gent, a mi mateix, perquè surto a la ràdio, saps? Allò de, aquest, des que està a la ràdio, ja no saluda pel carrer, ja no saluda els pobres. Jo saludo tothom. Tu quan estàs per Sant Esteve a Ser Rovires... Jo saludo tothom. Sí, no? Jo sempre he sigut així, però és que jo sempre he sigut així des de petita. Vull dir, jo sí. M'anava a comprar el pa a la botiga d'allà del costat de casa meva i jo saludava a tothom. I la meva profe del col·le sempre deia és que esta niña és les castanyoles de la classe. Perquè sempre ha sigut així. Sempre ha tingut molta energia. Llavors jo això no m'ha canviat. A veure, vaig molt més cansada, però tot i així jo segueixo dient bon dia, com estem? I què tal? I no sé què. Sí. Clar que sí. Ara que parlaves de l'escola, quin tipus d'alumna eres tu? Era de les que estava a última fila, que sempre els informes sí. Sortia. I jo, la Rosalia sí. Xerra molt. Molt. No. Sí, molt, em separaven sempre de la gent amb la que jo estava allà parlant, m'agafaven i em ficaven en un altre lloc, perquè jo sempre estava xerrant molt distreta, però amb bona fe. No feia lius com dolents, feia sí. Un mig liu per fer les risses. T'havien fet fora de classe algun dia, no? Sí, al Maragall, aquí a l'institut. I tant, però sí? Unes quantes. I recordes el motiu o no es pot explicar? Per estar parlant tot el dia. Ah, per xerrar. I tant. I amics de la infantesa, en conserves encara algun? Allò bueno, fixa't, jo treballo, de fet, en el meu projecte, amb l'Albert i el Ferran, que ells estudiaven amb mi a l'institut, després en el Maragall també, i ens coneixem des d'allà fa, no sé, més de 10 anys. Bastant més, llavors imagina't, i molt contenta de poder conservar aquestes amistats. Sí. Tornant a la música, ja saps que aquí vam celebrar moltíssim Milionària. El que voldria és tenir només vull veure bitllets de 100. Llavors, és inevitable preguntar-te, que ja que penses en català, ja que vius en català, si hi ha alguna cosa pendent, tens alguna idea, o hi ha alguna cosa propera en català, una altra pues, cançó? Pues, a veure... Jo no em tanco, saps? A poder fer música de maneres diferents. Llavors, sempre intento com trobar maneres diferents de... Per mi, composar una cançó com Milionària, que era en català, era com una cosa nova per mi, perquè mai havia composat des d'allà. En comptes, perquè sempre havia escoltat molta més música en castellà.
sempre havia... A casa es parla en català, però amb el meu mestre parlava sempre en castellà i sempre escoltava flamenc en castellà i vull dir com una mica per unes certes raons em sentia més còmoda cantant en castellà i sí que penso que a lo millor tornaré a escriure alguna cançó en català i es veurà, saps? Perquè també depèn del projecte. Jo crec que depèn molt del projecte perquè hi ha músiques com el flamenc que per mi és natural cantar-lo en aquest idioma, saps? En el castellà. Però a lo millor depèn del projecte, en uns altres estils, però té més sentit en català. I si em faig una rumba, doncs me la faig en català. És que depèn, saps? Tens pensat... Veig que encara està molt obert el tema d'un projecte en català ara mateix pel que dius, no? Però de què podria parlar hipotèticament? Ui, de tot. Sí? De qualsevol cosa. Clar, és que jo m'imagino, jo crec que els catalans que són molt de mirar-nos al melic, saps què vull dir? A l'igual ens agradaria molt que fos una cançó que parlés, t'imagina't, dels paisatges de la Costa Brava, home, saps, del Pla de Lleida. Un Cadaqués, a veure, sí, cuidado, que un Cadaqués, a mi m'encanta. És un dels meus llocs preferits d'anar i d'estar des de fa molts anys. O sigui, que dedicar-li una cançó a Cadaqués no m'estranyaria. Podria passar. Això també, turisme de la Generalitat, que s'ho apunti, també, no? Estaria bé. Més enllà de que el català és la teva llengua materna, no? Que has fet música. Quin contacte tens tu en el teu dia a dia amb el català? Entenc que parlar amb la teva família, suposo... Amb un germà i ma mare tot el dia. Tot el dia en català. I el meu pare, ell és d'Astúries, de Cudillero, però ell va aprendre català. I vaig parlar amb ma mare i amb mon pare tota la vida, tota la meva infància en català. I a dia d'avui encara també, és que parlem en català. I consumeixes contingut audiovisual en català, per exemple, a TikTok, a la tele? Mires sí, alguna sèrie, TikTok. Consumeixes música catalana, per exemple, consumeixes? Em pixo de riure amb la gent que fa com contingut a TikTok en català. APM de tota la vida, superfan. La Juliana m'agrada molt i sempre diu unes loqueres i m'encanta i sóc fan d'ella i no sé, sí, tant, o sigui, hi ha un munt de gent, no sé, m'ho passo molt bé mirant, hi ha gent jove, és que no em sé el nom, saps? Però són gent jove que fa molt contingut a TikTok i no sé, el meu algoritme m'ho presenta i sempre em quedo allà mirant-ho i em mor de riure. Anem a aprofitar. Molt art, molt, és que hi ha molt art aquí. És veritat, sí. Cert. Ja que tenim aquí, hem de fer una minissecció de... Anem a desmentir o confirmar. Ai, i agenda sobre Rosalía, notícies que s'han estat publicant al llarg d'aquests anys, que no sabem si són veritat o no, ja que tenim aquí. S'ha parlat moltíssim d'un duet amb Beyoncé. Ui, la Queen Bee. La Queen Bee, exacte. Sí. Llavors, això què? Ai, perquè han passat coses aquest cap de setmana, t'he de dir. Què ha passat? Doncs mira, aquest cap de setmana, perquè... Es diu, pràcticament confirmat, va cantar a Barcelona. Va cantar a Barcelona, va anar-li molt bé, jo crec, el concert. Jo vaig veure que la gent estava molt activa. Jo hi era, ella. Sí. Increïble, no? Un espectacle no? A primer nivell, sí. Que guai. Doncs sortirà un disc de remescles de Renaissance, potser et sona, no? Remescles que inclouran algun duet i tal. I justament hi ha un rumor que Rosalía és una de les artistes que hi participen i aquest cap de setmana, quan posava Rosalía a Spotify, apareixia Renaissance de Beyoncé. Què dius? El que sembla ser ja la prova definitiva. Llavors, Això és en sèrio? Llavors, Rosalía, jo sé que això ha de ser un secret molt ben guardat, però les pistes comencen a sortir, no? No, a veure, jo de moment... Què està passant? Jo l'únic que et puc dir és que jo no he gravat res. Jo no he gravat res, però sóc molt fan d'ella. O sigui que m'agradaria moltíssim. Jo en el futur encantadíssima de fer música amb ella. O d'escriure-li, saps? Vull dir, com de... Jo el que ella vulgui. El que ella vulgui perquè és que m'encanta. És una pedaça d'artista, músic increïble i m'encantaria compartir amb ella. Seguim desmentint mites, Rosalía, s'ha parlat molt, jo he vist fotos fins i tot d'una casa que heu comprat tu i el Rau a Manresa. Això què, és veritat, no és veritat? Veritat. Sí? Sí, la Morera, veritat. Val. No, és que jo tinc com més dubtes sobre la casa Manresa, però és igual, ja està, sabem que hi és. Sabem que hi és. L'única manera de saber és preguntar-te directament. Això ho havia parlat tothom, però no ho sabíem. Tercer rumor, tercera llegenda. Ai, ai, ai. Vas dir no actuar a l'aniversari de Madonna. Cert. Oh! Com pot ser això? Explica't. Va passar així, bueno, per històries no acabava d'encaixar la situació i no hi vaig anar, però jo encantada d'anar al seu cumple un altre dia. Jo sóc molt fan de la Madonna, que a mi m'encanta, Que totes les dones artistes d'avui dia estan influïdes per la Madonna. Ella és increïble. No va poder ser, no podies, aquell dia no t'anava bé, no t'encaixava. No va quadrar. Val, perfecte. I un altre, és cert que The Weeknd et va oferir acompanyar-lo a la Super Bowl, al halftime?
No. És veritat. No, no. Que jo sàpiga, no. Estàs mirant allà com si algú t'hagués de... A veure si jo no em vaig enterar. Però que jo sàpiga, no. Clar, és que com hi ha confi que li dius Abelito, fins i tot no heu compartit un parell de cançons, això sí que es va publicar. Va, acabem... És que a ell li agrada el fin de setmana. A ell li agrada el seu alter ego el fin de setmana. Ara diu que no es dirà The Weeknd, que es vol canviar el nom. Bueno, no sé, ja podria ser, a veure, és que passa. Els artistes, clar, amb el tema dels alter egos, no, jo crec que per ahí diuen, mira, una, saps, com que et desvies i pots fer una mica el que et doni la gana. Prince, que es va treure el nom directament, era un artista imagina't, sense nom. Imagina't. Va, doncs ja tanquem l'episodi Llegendes i anem a passar a... anem a confirmar coses que Rauw Alejandro ha deixat intuir el vídeo paròdia que ha fet de tu. Llavors, no sabem quin punt d'exageració hi ha aquí, per tant... Hi ha exageració. Hi ha exageració. T'ho dic des d'allà. Clar, per exemple, fa l'efecte que vas amb una bossa mida camp de futbol. És cert. Ah, això és cert, però això ha de pesar molt. Sí, pesa. No va posar gingebre, que sabem que és una de les teves passions, no? Al gimnàs. Anem al gimnàs. Amiga. Llavors estem ready. El jengibre sempre em porto. Sí. Hi ha un moment que crec que ha generat molta empatia amb tota la gent que et segueix, que és aquell moment del vídeo del Rauw en què se't veu que t'adorms al sofà abans de poder veure qualsevol sèrie. Això és una falta de respecte, no? A és veure, veritat, jo et diré una cosa, eh? Et diré una cosa. A veure, jo no m'adormo, depèn del que estigui mirant. Ara bé, les pel·lícules d'acció, jo m'adormo. A mi em fan l'efecte contrari. Si fa molt soroll, no? Precisament. Jo, a mi em fan l'efecte contrari. Jo no sé què em passa amb les pel·lis d'acció, no em quedo enganxada. I m'acabo dormint. Llavors, bueno, pues a vegades jo quan fico una pel·lícula super... Jo què sé, unes pel·lícules que potser m'agraden només a mi, pues potser es dorm el Raül. I en comptes, quan ell fica potser algunes que li agraden més a ell, pues m'adormo jo. Doncs va, ja anem amb l'última d'aquest vídeo paròdia, que és la maionesa, que no sé, és una cosa que acostuma a passar bastant als artistes, no és la primera vegada que ho sentim, això, de la maionesa, perquè, a més, tu, que t'agrada tant la cultura japonesa, tot plegat, mira que hi ha salses allà, no? Ja, un munt, me'n vaig comprar, com, no sé, 10 botes que no sé de per què serveixen, que té unes lletres que no les entenc, però quan vaig anar a Japó, que és l'última vegada, perquè em fa molta il·lusió, m'encanta cuinar, llavors me'n vaig endur 10 botes. Entre ells crec que n'hi ha una que sembla maionesa, però no estic segura. Això t'ho has sentit molt, que t'agrada cuinar. Quina és la teva especialitat? Sí. El que fas millor? Ai, que difícil, eh? No. L'arròs negre m'agrada molt fer, arròs negre, però és la versió de la meva àvia, la Lucrecia, per part d'Àvila. Uh-huh. I llavors, bueno, pues un arròs així con chipirones en su tinta, coses així, m'encanta. Bueno, ens agradaria provar-lo. Jo us el faig un dia, jo us el faig. L'any passat vas tenir un moment d'idolatració total amb Nicki Minaj a la Gala Met de Nova York. Sí, soc fan. Perquè la vas veure allà i et vas tirar al damunt. Ah, Nicki! No sé. I love you, Nicki! Hola, mami! I love you! Yes, adiós. No, you're good. Algú més que tinguis en aquest nivell, no? En aquest estatus? Per mi ella sí. És una dona que s'ha mantingut en el temps com a artista increïble, que s'ha seguit i sempre ha sabut com mantenir-se connectada amb el seu públic, això és increïble. I a més, el delivery que ella té. Té un delivery increïble, o sigui, la manera d'escriure d'ella amb tothom que li agrada com el rap, jo crec que sap que ella escriu molt bé. Llavors jo l'admiro molt com a dona. I, però bueno, per exemple, abans parlaves de Prince, i Prince també m'agrada molt, vull dir, els clàssics, m'encanta Janis Joplin, m'encanta Jimi Hendrix, m'encanta Enrique Morente, i no sé, per mi tots són llegendes que els adoro i els admiro molt. I més enllà de la vessant musical, també has arribat a transcendir com a icona pop. Vull dir, frases com el xica que dice, el teu meme del xiclet del bizcochito, forma part ja de la cultura popular, que tampoc és fàcil arribar fins aquí. El teu nivell el que crees va molt més enllà de la música, fins i tot. Això és curiós, això que tu dius, perquè jo crec que això no es tria. Això és una cosa que si tu fas la música, és un lloc connectat, crec que llavors la gent connecta, saps? I per exemple, jo el xica que dices m'ho estava passant bé. O sigui, pràcticament m'estava com quasi rient de no prenent-me a mi mateixa en sèrio. M'ho estava quasi dient jo a mi mateixa, saps el que vull dir? Mentre estava fent una producció, mentre estava fent una cançó, també pensant en la gent quan diu és que no entenc la teva lletra i no sé què, pues, allà, així és que comença el disc de Motomami. Saps? És una declaració d'intencions, al final, però també a la vegada passant-m'ho bé i rient-me. Llavors, la gent al final nota aquesta energia.
ho noten, i per això jo crec que hi connecta. Doncs acabem ja l'última. Va, ràpidament hem de preguntar pel Barça, perquè ets la primera artista que ha dut el nom a la samarreta del Barça, no ha tornat a passar. Fins i tot l'equip femení, que l'altre dia guanyava la Champions, ho va celebrar a rima de despecha, també. Que fort. Llavors, jo no sé si tu tens un vincle amb el Barça o tu al futbol te'l mires de reull, no sé, era una cosa de casa, del pare, no sé. Jo en el meu cas et puc dir que jo jugava, quan era adolescent, jugava a futbol sala, perquè ja en el meu poble no hi havia equip femení, però bàsicament el vam inaugurar i el vam començar, perquè sempre m'ha agradat molt el futbol. I llavors a casa, doncs, allà davant de casa meva hi havia una pista i sempre hi jugàvem. I llavors em va fer molta il·lusió que el Barça portés Motomami aquí, saps? Jo estava flipant. I estava a Mèxic, de fet, crec, en aquell moment. No sé si era Xile, crec, o Mèxic. Mèxic, crec. No, era Xile. No ho sé, no me'n recordo, però estàvem mirant el partit i estàvem allà com amb tota la il·lusió, i em va fer molta il·lusió que van guanyar, clar, que els hi va donar sort portar la samarreta de Motomami. Menos mal. Absolutament. Enhorabona, noies. Top. Doncs ja està, Rosalia, ha estat un plaer. Moltes gràcies per aquesta xerrada. Gràcies a vosaltres. Un gust. Moltes gràcies, Rosalia. I ja que et tinc aquí, hem de fer una cosa que pensàvem que no podríem fer mai. Perquè... Què hem de fer? Doncs mira, cada any nosaltres fem la nostra gala dels Premis RAC 105. I què passa? Aquesta gala la vam fer fa un mes. Sí. Qui va guanyar millor àlbum? Motomami i Rosalia. El premi RAC 105, el millor àlbum, és per... Rosalia! Bravo, Rosalia, pots venir! Mai pensàvem que et podríem entregar el guardó. Però avui ha arribat el dia i mira, quina el tenim aquí, te'l podem fer arribar. Jo ja no sé, què fas amb tants premis? On els col·loques? Jo me'ls guardo, sí? Però li dono a la meva mare, ella me'ls guarda. Quina pesa. Hòstia, aquest és bo, És bo, aquest és bo. Pesa. Premis RAC 105 2023, millor àlbum, Rosalia Motomami. Bravo! Aquí estem. Un mes més tard, però et podem fer entrega del guardó. Que guai, que... moltes gràcies. Ens ha dit que és bo el nostre material. Què vols dir? No. Et donen algun premi que no... A veure, vull dir que té consistència. Ah. Pesa més un Grammy, segur. Això no, no, pesa més aquest, crec, sí? Ostres. T'ho dic, Està xulo, està molt xulo. Doncs ja està, Premis RAC 105, entregat. Ja moltes està, gràcies. Tota la feina feta. Moltes gràcies. Que guai, la meva mare estarà contenta. Veus?